I a més, jo estic aquí en representació de l'Associació de Mestres del Sensat, els que hem reeditat el llibre de la nana Brunilda Menja malsons, que fora el teniu amb una petita parada. Cal dir que si voleu després podeu agafar-lo i la Mercè està disposada a signar-me exemplars. Per què presentem el llibre quan a la realitat heu vingut potser a veure una obra de teatre? Bé, de fet, crec que abans de parlar amb la Mercè i la nana Brunilda una mica és com on convergeixen tot un seguit d'efectes màgics, un seguit d'aspectes gairebé una mica com màgia d'agenda universal. Vam pensar de reeditar alguns llibres que creiem que mereixien el dret a que sempre estiguin presents en un imaginari col·lectiu dels nostres nens i nenes. Un dels llibres amb els que ens vam fixar va ser La nana Brunilda. Dins de la col·lecció Mars, La nana Brunilda és el número 6 i estem molt contents de poder-lo reeditar. Estem molt satisfets que la Mercè, el dia mateix que la vam tocar, digui Mercè, havies pensat que La nana Brunilda seria un bon títol per reeditar a la col·lecció Mars? Ella va dir, doncs mira, justament ara va, i la meva filla ha creat La nana Brunilda al teatre i al mateix temps, és a dir, va ser com una mica una conjunció d'estels, d'estrelles, que ens van portar que tot plegat coincidís i convergís en el dia que estem avui, en aquesta prèvia del teatre, d'aquí del Teatre Neu, amb La nana Brunilda Menja malsons. Jo només volia agrair-vos la vostra presència en nom de Raó Sensat i dono la paraula a la Mercè Company, que ella és l'autèntica mare de tot plegat, juntament amb l'Agustí Asensio, que abans parlàvem també, que no hi és físicament, però segur que m'esperit. Crec que hi està aquí. Hola a tots, bona tarda. Estic molt content que estigueu aquí. A més, veig moltes cares conegudes, cares del passat i cares del present. Això per mi és bastant impactant. Bastant impactant perquè, com ja sabeu, comentaria, vaig tots deveu saber-ho, clar, la nana Brunilda va néixer aquí a Gràcia, va néixer aquí uns carrers d'aquí, tenia l'estudi aquí mateix, l'estudi i també casa. Per tant, la nana Brunilda és gracienta, estava aquí, venia per aquí al teatre, tenia vist néixer de teatre. Llavors, la meva vida estava aquí, jo de Gràcia, anava a vivir, les nenes eren petites, aquelles coses que passen. Però un dia vaig marxar just quan l'Agustí va tenir l'accident aquí mateix i se'n va anar. Però la nana Brunilda és màgica, realment, perquè té alguna cosa especial, va néixer així amb un cop d'inspiració, jo li parlava. És un conte que vam fer l'Agustí i jo per la nona, que tenia por, tenia malsons. I deia, que ve la mosca, i posava un paper damunt de cap, una mica difícil, no? Però quan la vam fer, ja vam notar que era un ésser especial. De seguida va agafar molta volada, molta. Va començar a fer-se coedicions amb altres llengües, es va començar a guanyar premis i després va arribar la sèrie de televisió espanyola i en acabat, l'any 94, els japonesos es van mostrar interessats en fer una sèrie de dibuix animat. El que passa que, esclar, aquí sí que l'Agustí se'ls va tirar i tot es va aturar. Clar, la nana Brunilda ha estat aturada des del 94, allà. Sembla que com si fos la vella tormenta del bosc, allà dormint. Fins que la dona, esclar, potser esperava que la dona es fes gran. Perquè, esclar, jo no podia imaginar que la dona, moltes que era petita, tindria aquesta passió pel teatre. I justament amb aquest teatre va començar a treballar als 10 anys. Aquí va començar la nona com a tècnica. I és aquella conjunció que tu deies, no?, de factors. I la nona, doncs, el teatre, i ara de gran, jo vull fer la nana Brunilda, perquè m'agrada molt, perquè em parla molt màgic, i la nona, que us coneixeu i ja sabeu com és, cap allà, toc, és clar, fins aquí estem nosaltres. Per tant, avui comença una nova singladura de la nana Brunilda sobre una part. Si passa com la vegada anterior, pot agafar molta volada. A mi m'encantaria que fos així, que agafés molta volada i que aquests pobres màgics que la nana escampa a tot arreu, els escampés també per damunt nostre, no diríem pas que no fèieu fàstic, de tal manera, i també els escampés amb ells, a la companyia, a la Noia Alborja, que són l'ànima de la companyia,
I també els que ara estan participant-hi, com és la Issa, com és la Mar, com és l'Hèctor, com és la Cèlia, com és tots els que hi participen. I potser qui sap, si millor anys a venir direm, quina sort, jo hi era aquell dia que la nana Bonilda va començar a caminar, perquè avui és la primera vegada que la nana Bonilda, teatre, comença a caminar. Cap on arribarà? Molts vents els empenyen ben lluny, que voli ben alt i que tots ho disfrutem, perquè ara que són aquí petits també es faran grans i potser ho podreu recordar. Hola, mare, és una manera i tot, és un èxit, una il·lusió. Per tant, disfruteu la nana, a veure si ho faran bé, penso que ho fan molt bé, penso que us agradarà molt, penso que la música és molt maca, els desitjos de la música, dels fogos màgics, també van per la música, aquí tenim l'autora de la música, amb els seus bessons. Per tant, Isabel, que ens tregui tots, això és com la cosa de Nadal, saps? Que ens tregui a tots, que ens ho veiem bé, i a disfrutar-la. Vinga! Està parant! I avui som molt grossos, El vostre està en plego. Molt bé, vinga, porta els maçons, això ja faig xup-xup. Uy, me pasa.